Amb tu i per tu, d'aquí la Bertada. Ara què? Un altre cop. Bueno, eso, la Bertada, una vegada més. Avui, en aquesta ocasió, amb un actor, t'agafo perquè així em dóna més confiança, no soc actor, amb un actor polifacètic, amb moltes cares, que no és exactament el mateix que ser un fals. Avui tenim amb nosaltres el Joan, que ha treballat en nombroses obres de teatre, sèries i programes de televisió, pel·lícules i, el més important, anuncis de televisió. Ah, clar. Com ja deveu intuir, per preparar aquesta entrevista li he preguntat al meu amic el Internete com entrevistar un actor. A veure si treia algun clar, i la veritat és que els resultats que m'ha donat de l'Internete han sigut una puta merda. Vale? O sigui, preguntes de pura bazofia, com, en quin moment de la vida et troba aquest rodatge? Troba? Sí, no te les estic fent perquè són una puta merda. Són genèriques. O quin és el secret per ser un bon actor? Això l'internet em donava com entrevistar un actor i et sortien coses d'aquestes, vale? Llavors, a mi aquesta m'interessa. A mi, bueno, però a mi no, com que la secció és meva. Llavors, això m'ha portat a pensar que ha de ser bastant dur ser actor i que t'entrevistin per ser actor. Ha de ser molt dur, ha de ser molt avorrit. Llavors, per això... Només que m'ho diguis ja m'està pesant. Llavors, per això, avui et porto un petit, breu i esquemàtic manual per afrontar una entrevista sent actor. Vale? Llavors, són 5 estratègies que hauràs de tenir present. Aprofitem aquí que tenim un altre actor, si vols prendre nota. Són coses que heu de tenir presents quan us vagin a entrevistar pel fet de ser actor. D'acord? Llavors, 1. Ves amb xandall, sempre. Sense discussió. Necessites que la genitàlia et sui tranquil·la. Un moment, perdona. L'altre dia Xenoa va fer unes declaracions a la direcció contrària. Bueno, ja. No, que no t'enganxin en xandall. Bueno, pues, pues tu tranquil. Convidem a la Xenoa i si vols ens discutim, però mentrestant que la gent amb aquest manual vagi en xandall. Vale? Llavors, 2. Tingues sempre una història aleatòria preparada per deixar-la anar en qualsevol moment. Efectivament. És igual si és veritat o és mentida. Dentista i no sé què. És igual si és veritat o és mentida. De fet, si és mentida, millor, fins i tot. Jo què sé, inventa't que et vas desmaiar fent una escena de sexe explícit, per exemple. Vale? Llavors, 3, i aquest és molt important en particular a Catalunya, fes molt name dropping. Vale? O sigui, has de deixar anar noms coneguts un darrere l'altre, sobretot de gent de la faràndula i el famoseo del teu àmbit. Val? Jo què sé, per exemple, nombre a Carme Portacelli, Josep Maria Pou. Tu vas deixant, com molt bona gent, es treballa molt bé. Llavors, si pots, també a gent com artisteo genèric. Jo què sé, gent que treballa a Ràdio Primavera Sound, per exemple. Vale? Llavors, 4. Aquí no dius ningú, I aquí és la clau. Trapella, no seran tus rivales. Vale, sigue. Molt genèric. Just in case, no em posaré jo en aquest marrón, vaja No, ser que algun dia. 4. I això és per... 4 i aquesta és la clau. Vale? Has de fer sempre que puguis, un mix de la història aleatòria i el name dropping. Vale? Llavors, a la gent, al final, l'únic que... Vale, ja et segueixo. A la gent, és Josep Maria Pou? Jo et poso un exemple. A la gent l'únic que li importa és si t'has fet petons d'amics estant de festa amb el Carlos Cuevas. Vale? I 5... Ah, hòstia, hi havia 6, Hi havia 6, no 5. La 5, sempre que puguis, fes promoció. Vull dir, de lo meu o de lo d'un altre? De lo teu. O sigui, amb lo dures que són les entrevistes i no estan pagades, tu cobres en promoció, en visibilitat. Sempre que puguis. Vale? Llavors, la 6, ara sí, fes com si tu estiguessis passant bé. Tu, tota l'estona. Després de tot això, ara... Riure i xistecitos. I no em fotis. Ets actor, no ha de ser tan difícil. Aquí la torrada és la meva secció, Llavors, ara, el més important. A banda d'aquest manual, et porto unes preguntites perquè practiquis. Però uau! Vale? Perquè practiques, salpique. Vinga, va. Molt bé, vinga. Bueno, sí, perquè ho testis. Està molt bé. No vaig en xandall. No passa res. M'hauria de canviar. Digues. Què t'agrada més fer, teatre o cinema? Pues l'altre dia estava amb Josep Maria Pou i la veritat és que és molt fort
perquè estava al dentista... M'està i fent va la de venir Mr. Jagger, Carme Portacelli. Què m'has preguntat? Què t'agrada més, fer teatre o fer cinema? Ostres, aquesta és una pregunta molt... Últimament m'agrada fer... Cobrar. No. M'agrada passar... Estar en ambients on m'ho passi bé. Em dono compte que a dia d'avui és una despesa d'energia i de... És una feina que és molt exigent a nivell anímic i que si estàs en un ambient que mola i tu passes bé, deixa de ser exigent. Tu passes bé, estàs content i llavors els esforços que representa fer aquesta feina, si hi ha bon rotllo, se t'obliden. Llavors és l'únic que m'interessa. Sí que és veritat que entre el teatre i el cinema m'agrada molt oscil·lar perquè són tècniques diferents, són coses diferents, es nota molt la gent que fa teatre quan va al cinema, es nota molt la gent que fa cinema quan fa teatre. A mi m'agrada l'exemple dels actors anglesos, una mica, que tenen com una certa versatilitat i podrien estar fent cine i si tu estiguessis al plató diries està fent teatre en veritat. No per com actua, sinó per... En cine es talla molt. I hi ha actors que fan plans seqüències, no sé si heu vist Asbestes, per exemple, el que fa el Luis Zaera, podria ser teatre, perquè no es talla. Hi ha un pla seqüència que dura 8 minuts. Intentaré contestar més breu, també estava allà, no? No. Tu, mentre tu t'ho passis bé. Aquí, bona simbiosi, Vull veure que m'ho passo bé. Sí. Has interpretat algun personatge a què li tinguis especial carinyo? No. Hòstia, vaya merda, No, tots em cauen bé i tots em cauen... No, pues siguiente pregunta, Tots em cauen bé i tots em cauen malament. Vale. És com un mateix, no? Que tens coses que t'agraden i coses que no t'agraden. Els hi tinc carinyo a tots els muntatges, els hi tinc carinyo. Vale. A tots els muntatges, sí. Els personatges no, perquè lo ven más los demás que uno mismo. Un va fent coses i després ho ensenyes i aviam què tal. M'estan agradant moltíssim les teves respostes. Una cosa, aquesta és personal, Sí, què està passant amb la Nuesa al teatre? Vull dir... Què està passant amb la Nuesa? Sí. N'hi ha massa poca o massa molta? Vull dir... Vols més o vols menys? Digue-m'ho, o sigui, jo he vingut aquí per això. Jo, a mi em fa la sensació que n'hi ha molta. Que hi ha Extreme Nuesa. Extreme Nuesa, però tampoc jo sóc un superconsumidor, Aviam, jo crec que, francament, no sé. No, jo crec que, mira, jo com a espectador, la Nuesa a mi no em pertorba, perquè porno n'hi ha a cada cantó, o sigui, a tot arreu. Llavors vas al teatre, Nuesa, llavors no ho veig com algo que em remogui. Potser, mira, fem funcions. Veus molt, quan venen xavals joves, el que és el que remou, perquè llavors veuen no sé què, comencen a fer sorolls o quan feia la ratonera hi havia un petó. Són monos, Sí, o sigui, els hi remou, si han de un pes o no sé què, i dius, hòstia, sí, i amb gent adulta no passa. La Nuesa, no sé, a mi, dic per sort perquè crec que tots som una mica pudorosos. I a vegades en el món del teatre la gent diu sí, me pongo en bolas i me da igual. Sí, o sigui, aquesta acting que fa, la gent que diu no, és que me da igual, jo prefereixo ser honest i dir a mi, segons què i quina raó estar en boles davant de 1.000 persones no és el plan millor, per lo no? que sea. M'agrada un altre tipus de plan. Se't fa molt petita també, s'encongeix. Als teatres hi ha molt corrent d'aire. Clar. Perquè no tanquen les portes. Jo això et volia preguntar, algun cop t'has plantat en plan dir, mira, jo aquesta escena no la veig? I pensava en la Nuesa, no? Però potser sí. Jo intento perquè a les sales d'assaig a vegades hi ha molta... És un deadline molt clar, no, tu ho sabràs perfectament, és un deadline molt clar on el dia 24 vienen 700 persones o els que siguin, o 300, però bé, s'estrena una cosa, llavors plantar-me en plan mal rotllo no, però dir, mira, això no ho veig clar, sí. A més, la gent es llegeix, ja ho veus, si no necessites que la persona et digui no ho veus que ja està, si obres una mica els ulls. Se't fa pesat repetir, no sé, 33 vegades la mateixa funció? No, 33 no, 250 sí. 200 on està el límit? On comença a fer-se pesat? 199. 60 o alguna cosa així. Vale. 60, 70, Hòstia, que 80. precís, Uau, sí. com ho tens calculat. 200, jo tinc una amiga, la Clara Altarriba, ha fet, no ho sé, ara no en recordaré, Clara, però em sembla que has fet, Mamma Mia, quants cops? No sé, molts, 1.000. 1.000, alguna cosa així. Si jo m'avorreixo, a la segona vegada que faig la mateixa classe ja m'avorreixo. No, però és molt guai repetir alguna cosa molts cops perquè ho millores.
Ja. Clar. i ho millores fins a nivells molt locos. I arriba un moment que ja tinc la impressió que no ho pots millorar i baixa una mica de nivell. Ah, interessant. Hi ha un moment Però que la corba es gira. Baixa, sí. Però durant un temps, durant 40 funcions, tu pots provar coses. Jo sempre provo coses. Si és còmic, mola més. Perquè com tens la recepció del públic, dius, això si apreto aquí funcionarà menys. No sé què. Si és dramàtic, ho notes pels silencis. Quan una cosa dramàtica funciona, hi ha un silenci a la platea brutal. Tinc una pregunta de tipus test ara, vale? Vinga, no. Sí. Amb què... No, és tipus test, et donaré 3 opcions. Amb què vas gaudir més? Amb xandall. Tipus test. Primera opció. Sí. Fent d'Íñigo Rejón al Polònia, Sí? sent el crash de Mireia Oriol a l'anunci d'Estrella d'Am, Sí. desbancant a Mario Casas, Sí, home, o aguantant-li una bossa de patates Lay's a Messi. Uau. Home, l'anunci d'Estrella d'Am va estar bastant bé. O sigui, no deia cap frase, feia 2 mirades a càmera i em portava la nòvia i Mario Casas, autèntic mito, va quedar desbancat i va haver de fer-me una reverència. Opció B. Vam fer unes risses bastant, Eh. I l'anunci d'Estrella d'Am va estar bé perquè el càsting, això és com una mena, com cosa que no s'explica, però... La història aleatòria, amb La història name aleatòria. dropping. Pues estava Josep Maria Pou i Carme Portacelli a casa. No. Els actors, perquè ens agafin, fem una cosa a dia d'avui que abans devia ser que anaves a un lloc i feien un càsting, però ara agafes el mòbil, separes els llibres de casa teva, fas que el fons sigui blanc, fas un torreón amb llibres del Bolaño i llibres que siguin pesats perquè el mòbil estigui a l'alçada del camp d'ull. El Maries. Si no et saps, Exacte. Maries, totxos, el 2666, tot això, que vagi cap a dalt. Llavors, agafes la càmera, la poses allà, si no et saps el text, perquè hi ha gent... Amb pòstits com tota la paret, Sí, no? sí, i a més, jo ho he fet algun cop, que és pòstit on aniria la mirada del personatge. Hòstia. És a dir, aquesta frase que no sé què, no te la diré eye contact, sinó te la poso aquí, me l'enganxo i no sé què, no sé... Claro, el otro día... I llavors la timidesa la poses allà i no sé què... Bueno, jo m'ho aprenc. Jo només per m'aprenc. això ja el contractaria. Vull dir, només de tenir aquestes skills... Jo m'aprenc el text. Però, amb l'anunci d'Estrella d'Am, clar, jo no dic res. I llavors? No dic res de res. I llavors em van agafar primer per un personatge i em van dir queremos ver a Joan, perquè a vegades vas fent testos, els envies amb el mòbil, el meu representant els reenvia, em diu Joan, et volen veure per tal personatge. Jo, vale. I ara et volen veure per tal. I jo havia fet 3 càstings que els 3 tenien text. I em diu, no, ara et volen agafar per aquest que no diu res. I jo, què faig? No, estàs recollint plàstics a la platja. Fes això, fes aquest acting. I jo, és una broma, no? O sigui, llavors vaig anar a casa meva, tinc un pati, i vaig tirar unes fulles a terra, Uau. i vaig fer com de jardiner, anava recollint, i em van agafar. I em van agafar. Mario Casas, mírame esta! Mario Casas és majíssim. Mario Casas No, és sí, majíssim. és genial. majíssim. És Gran genial. persona, molt bon tio, vam sopar allà. No, sí, és Vam estar en un fantàstic. hotel molt guai, Estrella d'Am, des d'aquí, moltes gràcies. Ens ho vam passar molt bé. És fantàstic. I pobret es va haver de tirar a l'aigua, que l'anunci sí, és d'Estrella veritat. d'Am estarà per rodar-se. Quin mes estem ara? Gener, febrer, març? No Març. sé, d'això es Ha sortit publicarà- un fa molt poc, d'un tio de Lleida. Sí, normalment fan l'hivern i l'estiu, però el d'estiu es rodarà ara, que fa molt bonic. Però tira't a l'aigua. Banya't. Sí, sí. Hòstia, La Mireia amb això Oriol- he arribat al culmen de l'entrevista. Ostres. Perdona, m'he enrotllat. No, està meravellós. Digues. Hi ha dues opcions. Catalunya. Catalunya és un país molt petit o hi ha algun tipus de relació entre sortir a l'anunci d'Estrella d'Am i el Polònia? Perquè no ets el primer. I el Polònia. Sí. Ah. Ja està, siguiente. No ha entrat bé. Pa'lante. Tens predilecció per alguna sala de teatre? Jo he treballat molt al lliure i la veritat és que es treballa molt bé el llibre. El teatre, a vegades, quan tens la sensació de que és com artesania, una mica, com tots els equips, la persona que fa sastreria, la persona que fa perruqueria, la persona que fa escenografia, la persona que fa els actors, tot és com si fossin artesanos i van treballant i tal. Es treballa d'una manera que és difícil d'explicar però que es veu molt clarament. I la sala està... Qui hagi estat... Sí, el regidor no és un regidor, és una persona que et dona coses perquè tu puguis... No sé, es treballa molt bé el llibre. I la sala del lliure de Montjuïc, si teniu l'oportunitat d'anar-hi, aneu al teatre. Jo... Aneu al teatre, és una sala meravellosa. Allà té el pòstic. Promoció. Promoció. Subscribe. Que es pot moure. Té
té unes peces de 3x3 Sí, sí. que es poden moure a baix i dalt i és de les sales més polivalents d'Europa. Això fa que tu entres a aquella sala i segons el dia et veus unes coses o unes altres. Jo he anat a veure allà Yerma. Hombre! És espectacular, Home, realment. això és veritat que fas? O estàs fent teatre? No, t'ho dic de veritat. Vaig anar amb la meva companya ara fa uns mesos a veure't a tu abans de que sapiguéssim que tu venies aquí. Ostres! I després, Guai. clar, l'Adri em va dir vindrà el Joan, no sé què. I jo vaig dir, hòstia, aquest no, jo l'he llegit a algun lloc. I després, com vaig veure el flyer, i vaig pensar, hòstia, però si és aquest tio, me cago en la puta, si l'he vist fa res. Doncs encara ho estem fent. Em va fer molta il·lusió, la veritat. Moltes gràcies. Bueno, a mi em va agradar molt, sincerament. Moltes gràcies. La crítica. Vale, tinc una pregunta així una mica teòrica i ja anem xapant. Vale? Quines creus que són les tensions entre el mètode Stanislavski i el teatre experimental? El pitjor és que tu et penses que dient això no et fotré una xapa, però és que estic... O sigui, quan he sentit mètode Stanislavski he pensat, ara ve la meva xapa. I tu ho has fet com dient, ara aquest vas pensar, no... Vols que contesti? Sí. Stanislavski, vale, si pots, va sí. elaborar dues teories. Vale. Una, i després quan es va fer gran, la va contradir. Ho sé. Una partia més de la idea de les emocions i de la psicologia, i és que és superinteressant per la vida. Bueno, és que vull una secció ja. Vale. No, Després. una és... Convidat d'honor, si pienso algo, simplificant-ho moltíssim, i és molt més complexa i tal, i ell és molt més erudit i jo no en tinc ni idea. Però, simplificant seria de dentro pa fuera, de fuera pa dentro. De dentro, cervell, amb el pensament, a través d'experiències sensorials, a través d'experiències psicològiques, me'n vaig a un estat emocional, a un estat físic, i l'altre és de fuera pa dentro. Si jo em passo tot el dia fent flexions aquí fora, quan entro aquí estic esgotat, tu graves i aquest dius, hosti, aquest tio està esgotat físicament. O si jo em moc molt lent, baixo el cap, baixo la mirada i respiro lent, tinc un tarannà una mica més de persona que està desanimada que no una persona que està molt aixonsis. Tornem al You Fake It, You Make It, no? Bueno, exacte, sí. I la tensió amb el teatre experimental? Bé, el teatre experimental no el toco. Hay que ser humilde. Vinga, Aguilar, a veure, si et sembla, podem rematar amb una... Vinga, faig una pregunta i llavors fas la promozione tu, així mirant a càmera. Què creus que arribarà abans, la fi del teatre participatiu o la Constitució espanyola republicana i federal? Pots passar la promoció si vols, Joan. A veure... No, el teatre no morirà. El teatre no morirà. Vale. El El participatiu tampoc, eh? El participatiu... Tampoc. No sé què és el teatre participatiu. Jo tampoc, però a internet, tu busques teatre participatiu? No ho busco mai. Vale, jo ho he buscat perquè no buscat? tinc ni puta idea de teatre. Teatre participatiu. Teatre participatiu. Com a mínim hi ha una entrada de Viquipèdia, eh? Vale, allò que poses la A, el B. No, ¿Qué le pasa a este personaje? No, crec, si quiere, crec que és bastant més tonto que això, que és... Perdó, que és senzillament que l'espectador participa en un sentit general, eh? Però... jo crec que no ho sé. Vale. Vols fer una mica de promoció? M'agradaria més dir-li teatre del neguit. Perquè realment és la sensació amb la que surts espectador quan saps que potser t'interpel·len. Jo vaig allà una mica acollonit. Jo també, i d'aquí la pregunta. El Quim Monzó tenia un sketch molt bo que deia que ell no anava al teatre perquè si li feien això, malament. Puc entendre, tu jo sóc el Quim Monzó. Aviam, no ben bé, però... Sí, vale. No, res, vols fer promoció? Clar, promoció, però aquí... A mitjans d'abril. Mitjans d'abril. O finals, no? Bueno, ara estic fent Yerma. Ara estic fent Yerma, està afortunadament anant molt bé, està tot venut, o queden algunes entrades, una promoció absurda. Si has vingut a treure't la xorra. No, perquè altres èpoques hem de rascar, però ara també hem de celebrar els bons moments. Està anant molt bé, Yerma, ho hem fet aquest cap de setmana a Badalona, després anem a Viladecans, a Mataró, molt guai, i ara tornarem a assajar una obra que vam fer prepandèmia, que això sempre és una experiència curiosa, no? Com una obra que vas fer fa molt temps, la tornes a assajar amb els mateixos actors, i farem L'amic retrobat, que és una novel·la de Fred Ullman, adaptada al teatre per Josep Maria Miró i dirigida pel Joan Arquer, i estarem la temporada que ve al Teatre Goya. I no sé... Fantàstico, maravilloso. Aneu a veure Yerma i aneu a veure... L'amic retrobat. L'amic retrobat. Fins aquí la meva sessió, Adrià. Molt bé, doncs moltes gràcies.
gràcies i jo crec que sense més preàmbul anem a seguir passant-ho bé a sales de jocs. Sisplau, Fran.